marxen ni cap remordiment. Les ordres van a baix que els sentiments. On aquesta empatia trau a la taquilla un funcionari del govern. El Tropical Riot és un festival de punk rock i cervesa artesana que va néixer l'any passat a Ullastrell. La proposta reunia algunes de les millors bandes locals i del país, com els tarragonesos Cream i una mostra de cerveses fetes al Vallès. El públic va respondre i el festival va ser un èxit. Les 500 entrades disponibles es van exaurir. Amb aquest bon precedent, el 7 de setembre es farà la segona edició, impulsada per l'associació Tropical Punk. I això ens ha animat una mica a continuar aquesta, amb aquesta segona edició i inclús pujar una mica, canviar de recinte per poder pujar una mica l'aforament i animar-nos també a contractar bandes internacionals. En aquesta edició destaca la presència de noms internacionals. Els caps de cartell seran els suecs No Fun at All, que porten més de 25 anys de trajectòria. També seran els danesos The Movement i els britànics Buster Shuffle. El punk rock local estarà representat per Panellets, Violets, Encefàlica, Disaster Jacks i La Inquisición. El principal reclam serà Eina, banda successora d'Inadaptats. El que volem fer és que sigui un esdeveniment, que sigui un lloc de referència per a tota la gent que li agrada aquest estil i la gent que el vol descobrir també. I volem fomentar sobretot les bandes vallesanes i catalanes, però també volem que siguin bandes de qualitat i que potser no és freqüent veure per aquí. Per això també intentem portar bandes internacionals. El Tropical Riot canvia d'ubicació i es farà la pista coberta d'Ullastrell. L'organització, però, vol créixer de manera sostenible i fer un festival més diurn que nocturn. Els concerts principals començaran a les 5 de la tarda, però a partir del matí, a la piscina municipal, ja hi haurà DJs i concerts de caire acústic com el de la terrassenca Aida Strings. Oh, I'm just...